Com un jardí, la vida ens dona el que sembrem. Com un jardí, la vida. Com un jardí, la vida ens dona el que sembrem. Com un jardí, la vida. El Banc de Palla som una petita iniciativa d'acció local al territori de l'Albufera que tractem de divulgar l'agroecologia per a que siga un pilar fonamental de la conservació del parc natural. L'Albufera té pràcticament, dins de parc natural, no arriba a 15.000 hectàrees d'arròs. Anualment es produeixen unes 70.000 tones de palla d'arròs. Nosaltres hem considerat que era un recurs, un bé comú de tots els projectes agroecològics i de totes les iniciatives que volem tractar els recursos naturals d'una altra forma i per tant aquest és el nostre pilar fonamental, no? El demostrar que la palla d'arròs té més vida útil de la que el sistema agroindustrial li està donant. Antigament, abans de la industrialització i de la mecanització del cultiu, la palla era un recurs, al igual que era l'arròs. Es feia servir per a moltes coses, per a moltes utilitats, i hi havia inclús la figura del palleter, que era qui s'encarregava de gestionar la palla. Carlos Cosme Baixauli, 88 anys. Francisco Tormé Ruiz, 88 años, nacido el 30. Toda la vida labrador. Enrique Cosme García, el Blayo, estudios, enganchar el carro de l'ACA. José Acoll Casany, 80 anys, llauró de tota la vida. A la Marxal, Cardenalet, el pare de Cardenalet. Jo era per lligar en 60, per tapar el cans, per fer corones, per fer bardisses, per fer barraquetes. El manteniment de l'arròs, quan el desbarbem, que és tallar i deixar un tros, que és l'arròs, el rastoll que queda a part. I la garba la tires amb un tordit, passa el sol i pega l'arròs. I en cavalls traiem en un carret que maturíem de garbejar, traiem a un sequer i en acant el batíem. I en acant, quan llevaves la palla que estava ja manejada i el cull del gra, agarràvem una pala i la ventàvem. I ara hem fet unes màquines segadores i n'hi ha palla ni res, tot està més clar. Si vols, hi situem. Això és la crema. I és curiós perquè la palla en si, com a xas, no ha valgut mai. La palla. Per als animals, res. No. Però aquest rastoll que ha dit ell sí que se gastava, per xas. Però havia passat tot l'hivern en l'aigua. Pallet i per fer pels animals que feren la cacaria, havia perdut la viscor i si tornava en fem. Perquè l'aigua ja l'havia costat. I era un fem molt bo, d'aquest rastoll era un fem molt bo, perquè xuplava l'oria, se mesclaven tot. Neonats. El cristal, per tindre una pluja perquè no... Els cristals també, quan malaven en palla. I per als fruiters, per als arbres, es feia servir també? Jo antes que les pomeres són pomers, caïen i tenien la palla baix i no se cascaven. Tenien un riu per amotalar. Amortiguaven i no pegaven en terra. Perquè ha passat de ser un recurs que, com en aquesta època, que es guanyava diners amb la palla, ara que és un problema. S'ha imposat el plàstic, s'ha imposat. Què ha passat? El plàstic s'ha imposat davant. El plàstic també, Tot el plàstic. el plàstic. Feien paper, ara que és plàstic, en carnisseries i tot se venia aquest paper de la palla, se gastava. El paper d'estrassa estava fet de... El paper d'estrassa també el feien així. L'alimentació tot anava en paper d'estrassa. Jo no es pot enrotllar el que siga, el que ens enrotllaven les carnisseries, en paper d'estrassa que diem, t'enrotllaven i tu ficaves dins del teu bolseta i alguna.
Tots aquests usos, una vegada es va industrialitzar l'agricultura, es va fer la mecanització, van desaparèixer. Per una banda, perquè ja es fan servir altres tipus de materials molt contaminants, inclús d'un sol ús, per a substituir tots aquests usos que es feien servir de la palla. Ja tens un impacte més. Per una altra banda, perquè la logística és molt més complexa. Ara les cosetjadores incorporen trilladores que te separen el gra de la palla en el camp i la palla es queda en els camps. Arreplegar-la i gestionar-la, a dia d'avui en l'economia que tenim, que no és per a res una economia circular, no és rentable, no està sent rentable, amb la qual cosa s'ha convertit un recurs en un residu. Els amos de les parcel·les el que volen és una solució que als homes ni li estorbisca el procés del treball de la terra ni li suponga gastos econòmics. Claro, quan a mi el grup del Banc de Palla se fica en contacte amb nosaltres per recuperar aquesta matèria orgànica que tenim en València, el primer que penses això és una pèrdua de temps, perquè qui va gastar aquesta palla, no? Perquè la palla de l'arròs ja fa molts anys que té una fama, que és la palla no aprofita, la gent està molt equivocada. La palla hecha aprofita igual o més que pugui aprofitar qualsevol tipus de palla de qualsevol cereal. Quina altra alternativa té un llaurador d'aixòs? Si no n'hi ha algú que ve i li lleve la palla, l'home, per poder continuar sembrant, tindrà que buscar o bé colgue la palla baix de terra o bé la creme. Però l'home te ho diu ben clar. Jo si tinc que vindre a cremar la palla de pedra un rato, tinc que fumar-me jo així, és un problema per mi el primer, però jo tinc que fer puesto per llaurar. I si tinc que colgar-la perquè no me deixen cremar-la, tinc que ficar baix de terra, jo tinc que ficar un tractor, tinc que inundar el camp primer en aigua, tinc que retobatar-ho de forma i manera, tot això és gasto, temps i tal. O sigui que si això se li expon al llaurador, el llaurador ho entén perfectament perquè no li costa diners de la borxaca. Per això, cada vegada, quan nosaltres anem i li diem al llaurador que anem a traure la palla, no mos fica cap de pega. Ningú, jo crec que ningú mos ha dit no me toques la palla del camp. Ningú no. Ojalà tota la palla d'arròs de l'Albufera se poguera recuperar, perquè ja t'he dit que n'hi ha moltes formes de gastar-la, aprofitar-la sense necessitat de contaminar aquest parc natural. Si avancem fins on avancem i això ja no se crema, per almenys ja hem col·laborat en el mig ambient, també hem col·laborat en el parc de l'Albufera i arribarem fins que els tractors s'enfonen baix de terra. Mentre que els tractors avancen i els tractors puguen treballar, doncs avançarem. Me doy cuenta de que todo esto era falta de información. Me doy cuenta de que hacía mucho tiempo, ese banco de paja se hubiese actuado, entre comillas, unos años antes, hubiese aparecido ese banco de paja, te puedo asegurar que en el 2000 una gran parte de la paja de la Albufera no se quemaba. Realmente la recogida de la paja, donde puede funcionar bien todos los años y tal, es en las zonas altas. En las zonas bajas, los años de meteorología seca se puede recoger, pero los años que tenemos humedad, tenemos esta otra problemática y tenemos que ir a una gestión diferente. En algunas zonas, particularmente los tancats que están alrededor del lago, sí que la falta de gestión de la paja ocasiona la pudrición muchas veces y la producción de aguas negras, anoxia, producción de metano, muerte de todo bicho viviente que haya en el agua. El tema de la quema, pues la quema es que se ha producido de diferentes maneras a lo largo del tiempo, ¿no? Al principio se producía un poco de manera desordenada, descontrolada, los agricultores quemaban un poco cuando querían o cuando veían que el viento les era favorable, ¿no? O sea, si se quema cuando sopla poniente, pues la gente de la costa lo pasa muy mal, pero si se quema cuando sopla levante, la ribera sufre mucho. Y lo peor es cuando sopla del sur, que entonces es cuando Valencia
protesta. Y entonces es cuando realmente se montan los problemas gordos, porque Valencia nota el humo. La cuestión es que, por una parte, esto, como sabemos, causa problemática a la gente, afecciones pulmonares, etc. Lo importante que ha hecho el Banco de Paja es que de alguna manera ha enseñado el camino, ha visto que eso se puede hacer, es posible y puede funcionar. Sorprendente que a pesar de la cantidad de usos que hay, esto no salga adelante, y yo entiendo que fundamentalmente es el problema de logística. Por eso el tema de que empiece a funcionar un pequeño banco de paja es un ejemplo de que esto puede funcionar, claro. Pensem que la palla és un recurs perquè és un element potenciador de la bioconstrucció, perquè pot servir per a fer la contraofensiva a tanta química i abús de la síntesi en el territori. L'acolxament i l'aportació de matèria orgànica és imprescindible per a canviar els hàbits i les formes de fer agricultura, i a més és una solució per a la conservació dels espais naturals. I altres moltes fonts d'usos de la palla que s'estan adonant en xicotetes empreses, en materials innovadors i a nivell divulgatiu i educacional, no? És un recurs meravellós per a vincular a la nova generació amb el territori, amb la cultura de conservació i de respecte a la natura, no? Que tanta falta fa que se contagi entre totes les noves generacions. També, entre altres coses que veiem que poden ser usos molt potencials, està la fabricació de paper o de cartró amb palla d'arròs, que s'està fent en altres països, que s'ha fet així durant molts anys, i pensem que són coses que es podrien desenvolupar i potenciar. Sí, per a nosaltres va ser molt interessant el projecte des d'un inici, perquè nosaltres, la nostra seu està en Sagunt, i la prioritat sempre en la bioconstrucció és intentar utilitzar els materials locals, no? A priori vam veure que la bala de palla estava accessible en l'Albufera i vam començar a treballar en ella. Les primeres sessions, els primers bancs de palla d'arròs que es van plantejar, donant-li ús, donant-li una via, una possibilitat per a la construcció i demostrant que és un material òptim i perfecte per a aquest ús. A poc ens vam donar compte que, a més, la bala de palla d'arròs té unes característiques excepcionals per a aquest fi, perquè té una resistència a la humitat més elevada que altres fibres homòlogues, per exemple, la bala de palla de blat o d'ordi, per la seva natura, perquè creix en humedals, té un contingut en silicat més elevat que altres fibres, i inclús estudis recents, certificacions i tests que s'han fet per a valorar la seva conductivitat tèrmica o resistència acústica, és inclús més resistent que altres fibres. Així que, òbviament, és el nostre producte estrella, la constructora, i la treballem tant per a elements estructurals com per a elements d'aïllament, i funciona perfectament. Llamamos bioconstrucción a una construcción consciente desde el punto de vista de la salud y de la sostenibilidad. Uno de los principios de la bioconstrucción, como mencioné antes, la sostenibilidad, por supuesto que es el uso de materiales locales, porque mientras más cercano sea un material, menos efecto tiene su transporte, elaboración, etc. Y precisamente la paja es un material muy interesante dentro de la construcción. La paja como material de construcción es tan antiguo como la humanidad. Nosotros tenemos en Valencia el arroz y por lo tanto la paja de arroz es muy interesante para nosotros. Desde el punto de vista físico, la paja de arroz tiene unas propiedades formidables en cuanto a su resistencia, plasticidad, etc. Y es un residuo. No significa volver al pasado, a vivir en las cavernas ni a construir con las uñas. Para nosotros es muy importante el desarrollo tecnológico. Ahora mismo estamos aquí en la Universidad de Valencia haciendo ensayos para poder conocer mejor las propiedades de nuestros materiales y poderlos certificar y que funcionen dentro de la construcción convencional. Estamos en los laboratorios de
de acústica arquitectónica de la Universidad Politécnica de Valencia, que forman parte del Departamento de Física Aplicada de la UPV. Ocambuba ha venido aquí para realizar unos ensayos de transmisión acústica en nuestras cámaras acústicas y aparte esto se engloba dentro de un convenio más grande que tienen con nosotros en la UPV para analizar el ciclo de vida de los bloques hechos con paja de arroz y ver realmente cuán beneficiosos son para su uso para el medio ambiente dentro de la construcción y su aislamiento acústico y térmico. Las diferencias principales entre usar ladrillo o utilizar también aislantes como la lana de roca que hacen falta para un muro normal o una fachada normal respecto al de paja es que no tienes que utilizar recursos sacados de cantera, grandes cantidades de energía. La paja de arroz ya está ahí, ya existe una producción de arroz y simplemente estás aprovechando aquello que ya tienes. La veritat és que els usuaris han rebut de molt bona acceptació, que l'Ajuntament ha generat també, junt amb el banc de palla de l'Albufera, el poder aportar palla hacia els sorts i realment estan prou interessats en poder utilitzar-la i en conèixer quins avantatges té i per a què poden utilitzar-ho als sorts. A més de lo que és els avantatges agrícoles que té la palla, també és els beneficis mediambientals, que al final és que si nosaltres la incorporem al sòl, al final tenim un espai on es captura diòxid de carboni que no s'emet a l'atmosfera i que en els problemes que tenim a nivell ambiental és algo molt útil per a millorar el món de cara al futur. Espero que otros municipios pues, tomen ejemplo de lo que ya se está haciendo en Alaquàs. En Alaquàs seguro que vamos a ir a más y vamos a seguir por la misma línea, y si todos los municipios hiciéramos lo mismo y aportáramos un poquito cada uno dentro de la medida de sus posibilidades, pues seguramente pues, toda la paja que sacamos se produce de la bufera, pues no haría falta quemarla y se incorporaría directamente a donde tiene que estar, ¿no? A la tierra. Porque nos enteramos que teníamos posibilidad de adquirir balas de paja, ir a recogerlas y lo que queríamos fundamentalmente era emplearlas para acolchado, para tanto el huerto experimental del instituto como para el campo de naranjos, que ahora mismo no sé si se apreciará, pero tiene el acolchado en los alcorques de los naranjos que nos está funcionando muy bien. Bueno, la idea era también el colaborar en el poder, esa paja que tantos problemas da de contaminación, el poder contribuir a poner nuestro granito de arena a poder evitar toda esta contaminación y darle salida a esas balas de paja utilizándolas en algo tan provechoso como nuestro huerto. Yo creo que esto debería de ir a más y se debería de emplear a gran escala en extensiones más grandes, porque aquí la extensión, bueno, pues es la que tenemos en el centro, pero sí considero que se debería de emplear a otro nivel. És complex, vull dir, hi ha un salt d'escala que en aquests moments jo crec que ni l'administració està fent suficientment per assumir, no? I atorgar-se i assumir que aquest repte és seu i que aquesta solució hauria de gestionar-la ella. I mentrestant, d'alguna manera, jo crec que el Banc de Palla el que està fent és posar de manifest o demostrar en la pràctica que això té uns bons resultats. Si amb tan poca inversió, d'alguna manera, es mobilitza un cert volum de palla, ficant més inversió i ficant més mitjans, el resultat podria ser molt més interessant. La palla és molt apropiada, la més indicada per aquesta feina és la palla d'arròs. I tenint així l'Albufera, tenint la Marchal, el que tenim que fer és aprofitar-ho tot. Al posar la colxa de palla d'arròs, aguanta molt bé, fa sombra al terreno i li aguanta la humitat moltíssim, no s'aixua. Si veus el terreno, ha plogut no fa 12 o 15 dies, doncs així està molt sec, així està sec com un camí, sin embargo baix de la palla està fang, està tendre, aguanta molt la humitat.
¿vale? Entonces això per l'arbre, l'arbre continua minxant i quan així, pues, quan està sec ja no pot minxar. Entonces li va molt millor el tema de la humitat, que no li falta la humitat a l'arbre. Com un jardí la vida ens dona el que sembrem. Com un jardí la vida. Com un jardí la vida ens dona el que sembrem. Se trabajaba un montón entonces y ahora es una delicia. Hoy en día es una delicia, pues, que estás en casa y están segant l'arròs i el porten a la cooperativa, tu només que tens que donar el tiquet. N'hi havia zones com l'Horta que se gastava el rastoll pel que ha dit Pepe, però n'hi havia altres zones que si no se gastava el cremaven, se cremava ja el rastoll. I era una manera de sanejar també el camp. Se fangueja ja algo, se fangueja ja algun camp ja. És això, com costa diners i l'arròs no deixa per tant, fanguejarà, qui fanguejarà? Les subvencions que plantarem i quan l'arròs serà així de la palla que l'arròs que trindaven. Estaven 2 anys traient carretall de palla. Se dedicaven a això, a la palla. Eren els palleters, es deia. I abastien a les fàbriques de paper. Vull dir, Que fem paper per les carreteres. i a la ceràmica, perquè no es trencara i tingueren apoyo. Jo penso que vostès hauran d'haver patit molt, perquè jo no ho he viscut. I per a mi, jo vaig a la marxar i em dóna pena, no? Però haver-ho viscut, per a mi segur que haurà estat aquest moment en el qual passar de l'aigua transparent, plena d'esprella, amb petxinots, amb samarucs, a tota l'aigua pudenta. Quan hi havia samarucs donava gust. I salmoneres. La vida ens dona el que sembrem. Com un jardí la vida. Hem de començar a pensar que hem de millorar els ecosistemes, les espècies que els habiten, que tenim part en la seva cura, que tenim accions que poden fer que les coses d'alguna manera es recuperen o per almenys no tinguen l'impacte tan negatiu que estan tenint a dia d'avui. I una d'aquestes accions és de cara a la gestió d'un parc natural com és l'Albufera. Hem de pensar en el futur, en les generacions que hi vindran i també en com curar aquest espai o aquest territori que trepitgem. Però la nostra intenció sempre ha estat impulsar, d'impuls i d'acompanyament, de dinamització i facilitació, però no és un projecte que pensem que hem de continuar nosaltres. Pensem que s'ha de fer un impuls, han d'entrar així a jugar moltes més administracions i molts més col·lectius per tal d'assentar aquesta iniciativa que puga créixer i que al final siga una cosa d'un tamany que incidisca d'una manera real en la conservació de l'espai natural. Un any tras any, havent demostrat als llauradors, als directors del parc i a tots els que s'han interessat per lo que està ben fent, havent demostrat que el que estem fent està ben fet. El més difícil de tot és el que ha fet el Banc de Palla, que ha sabut tocar a un timbre i que cada usuari d'iniciativa hagin vingut a usar aquesta palla. Quan cada vegada hi ha més gent que sàpiga tot això, cada vegada se cremarà menys palla en l'Albufera, segur. Com un jardí la vida. Com un jardí la vida ens dona el que sembrem. Com un jardí